en aquesta segona edició intentarem potenciar-la perquè el fet de no haver-hi restriccions ja ens permetrà que la sala de visionat sigui un punt de trobada entre professionals, entre familiars, malalts, i que puguem fer que es discuteixi, que es vegi i que es disfruti del cine dintre de la casa. Per nosaltres, obrir l'hospital, obrir les portes a la cultura, a l'art, és una cosa que ens il·lusiona. I intentar fer una mica més amable, divertida i singular l'experiència d'estar ingressat, que mai per ningú és bona, ni pels familiars ni pels malalts, però que sí que intentem que sigui més humana i que sigui un lloc on, a banda de millorar el teu estat de salut i de resoldre't un problema que t'angoixa i que et fa pagar la vida, doncs et permeti també estones de gaudiment.